Stranger Things o Harry Potter? No, a veure, jo crec que no se poden comparar perquè, principalment, Harry Potter té un compositor, que és John Williams, i és un compositor famós, és conegut, i totes les cançons de Harry Potter les ha composat ell. En canvi, Stranger Things, l'única cançó pròpia que té, a part de la intro, és Neverending Story, perquè la van gravar i tal, i està en Spotify, de fet, que és una cosa que han fet molt bé perquè molta gent l'escolta, jo m'he d'incluir, cantada per els dos actors, de Dustin i de Susie. Entonces, claro, aquestes són les dos úniques, si contem Neverending Story, que són seues. Totes les demés són cançons de grupos, de su 80, i no tenen ninguna cançó pròpia, a part de la intro, que està molt bé també, però no crec que se pugui comparar. Però bueno, si parlem de, en compte de banda sonora, que seria el que és Harry Potter, que té el tema de Hedwig, tots els temes de Harry, tot això, es comparem amb les cançons que posen Stranger Things. Imaginamos que són de la sèrie, pues no ho sé, a veure, són estils diferents. Per mi no és comparable.